L'augment de freqüències en les línies d'autobusos va suposar el 2014 un sobrecost d'€1.300.000 pel Consell de Menorca. Des de la institució han anunciat que revisaran el contracte programa amb les concessionàries per millorar el servei. La proposta final dependrà de l'import de la partida que el govern inclogui als pressupostos de la comunitat pel transport terrestre. De cara a l'estiu de l'any que ve, ens interessaria i millorar a nivell de platges, com Cala Galdana, Sant Tomàs, Sant Bou, com ho podíem incloure, la costa sud de Sant Lluís. D'altra banda, el Consell s'ha fixat l'1 de juny del 2018 com a data límit per renovar les concessions de les línies de transport públic regular. En paral·lel, el Consell haurà d'aprovar un pla insular de transport de viatgers per carretera i esperar que el govern disposi d'un pla director sectorial de mobilitat. La licitació hauria d'estar adjudicada mig any antes de la finalització dels contractes, és a dir, el juny del 2018. Per la seva banda, la consellera de Promoció Turística, Maria Sellarès, ha anunciat que al setembre es constituirà el patronat de la Fundació Foment del Turisme de Menorca. Hem pogut observar que a Menorca es fan moltes accions individuals, però que no hi ha una coordinació, i en aquest sentit és on hem de fer feina, i feina conjuntament, i crec que a través de la fundació, que dintre el patronat també hi ha el sector privat, es podran fer, esperem, moltes coses conjuntament. Sellarès ha anunciat també que al setembre es reprendran les visites al Llatzeret de Mou.